Molt bon dia, com esteu? Benvingudes i benvinguts a una nova sessió d'aquest cicle de converses pràctiques de formació, cicle de gestió del talent. Ja sabeu que això ho hem batejat de moltes maneres, però l'objectiu, ja sabeu, del cicle és trobar-nos una vegada al mes a totes aquelles persones que ens dediquem a la formació en les organitzacions públiques locals barcelonines. Bé, avui fem una sessió, abans de res, disculpeu la demora, però té una motivació tot això, i és que estem experimentant en noves formes d'adreçar-nos a vosaltres, i avui realment hem fet un experiment diferent. Començarem una sessió que l'estem fent al meu despatx, aquí al carrer Urgell, a l'edifici 14 de l'Escola Industrial. L'estem enregistrant, però no l'estem enregistrant per Zoom, per tant, no patiu que les vostres cares, etc., no es veuran, sinó que només estem enregistrant a la persona que parla, que en aquest cas soc jo. I una mica amb la idea, ja sabeu, no? Hem fet una sessió diferent. La veritat és que m'han enredat les diferents referents de formació de la direcció i vam pensar que una bona manera de tancar l'any era precisament parlant de tot allò que us preocupa, que us genera un neguit, que en el dia a dia no podeu comentar amb ningú, etc., que ens afecti tant a la Diputació o no, o a la vostra entitat concreta, al vostre ajuntament o resta d'entitats locals, i que busquéssim aquest espai per contrastar-lo, d'acord? I jo diria que de la manera més informal possible i de la manera més improvisada possible. Us avanço, algunes i alguns de vosaltres ens heu fet arribar preguntes a través dels vostres referents del territori, que les han recopilat, però us confesso, no he tingut temps de mirar-les i de fet ja era l'objectiu. Ho vam demanar una mica per si no hi havia tema i per tant havíem de tancar la sessió als 5 minuts, no hi havia preguntes, però sí que us agrairé que les formuleu directament vosaltres, els que ens acompanyeu, i per tant que comencem que donem el tret de sortida fent preguntes directament. Jo intentaré respondre tot allò que em sigui possible. El que no em sigui possible, no us preocupeu, ho respondrem en l'ínterim, és a dir, ja ho farem a posteriori si és necessari. No sóc un sabelotodo, ni molt menys, i segurament perquè hi ha algunes qüestions que hauré de consultar amb l'equip i que no m'han arribat, etc. Però sí que el que volíem era precisament això, buscar aquest espai a través del qual poguéssim tenir una conversa i una conversa a diferent nivell. Només deixeu-me dir que dues novetats recents d'aquesta setmana i que impactaran a curt i mig termini a l'activitat de la Direcció de Serveis de Formació. La primera és que entre avui i demà, jo crec que serà més demà que avui, publicarem el BAF, sabeu, el Banc d'Accions Formatives 2023, que sabeu que comprèn, que agrupa tota la formació planificada que adrecem tota la corporació cap al món local, i quan dic tota la corporació no és només la Direcció de Serveis de Formació, que sabeu que nosaltres centralitzem, coordinem tota l'activitat, però evidentment sempre en col·laboració amb la totalitat de les àrees de la corporació. Que sapigueu que de l'ordre de 1.400 accions formatives estan contingudes en aquest banc d'accions formatives que inaugurarem en hores, la primera. I la segona, ja sabeu que com a repte que ens vam plantejar en l'acte d'inici de temporada, d'entre els reptes que tenim de cara a la nova temporada, aquesta setmana hem començat a posar la primera pedra del que serà la xarxa, comunitat, ja buscarem el nom, de responsables de formació. Hem començat amb 4 entrevistes aquesta setmana, hem tingut una setmana mogudeta en aquest sentit, també per altres qüestions que no venen al cas, i amb l'objectiu que al llarg dels mesos de gener i febrer acabem amb tot aquest procés per al mes de març donar el primer tret de sortida a aquesta comunitat. Bé, escolteu, sense més preàmbuls, jo us veuré per aquí, ara estic en teoria mirant a càmera, i la idea és que, escolteu, ja sabeu com funciona el Zoom, sigui a través del xat o sigui a través d'alçant la mà, nosaltres us visualitzarem les mans que estan llevades, us habilitarem el micro, sabeu que el micro no el teniu habilitat si no és que nosaltres us donem pas,
I res, escolteu, comencem. Jo, si de cas, si em permeteu, m'asseuré bàsicament perquè, si és el cas, llegiré algunes de les preguntes, que com us torno a repetir, improvisaré una mica la lectura, però si és possible, us agrairé que les formuleu directament vosaltres, d'acord? Doncs vinga, va, comencem. Molt bé. Jo en el guió que m'han passat veig una sèrie de preguntes per trencar el gel, jo no sé si ja m'aniran avisant si hi ha preguntes o mans alçades, però jo li demanaria, per exemple, la primera que em surt aquí és de l'Ajuntament de Castelldefels, no sé si ens sent la Pilar López, li demanaria que la formulés ella directament, la pregunta. Sí, li has de preguntar, ask to mute, directament? No, això, el requadre blau, això mateix. No sé si pots activar el micro o companyes. Ara. Hola, Pilar. Hola, Enric, bon dia. Què tal, bon dia. Molt bé, què tal? On estem ubicats, els referents locals de formació als ajuntaments? Quina varietat trobeu? I si hi ha alguna idea d'ubicació? On estan ubicats els serveis locals de formació? És una mica la curiositat, no? Perquè de vegades quan ens trobem trobes el mateix un CAP que un administratiu, que un tècnic, alguns estan a personal, organització, i era una mica la ubicació dels que participem avui. Potser seria la meva qüestió, Enric. Molt bé, Pilar. Molt bé, moltes gràcies, Pilar. Precisament amb la Pilar vam coincidir ahir, casualment, en una d'aquestes primeres trobades que hem fet amb responsables locals de formació, vam estar a l'Ajuntament de Castelldefels. Doncs mira, Pilar, jo crec que això és com allò de la cançó, no? Depende, no? Perquè si bé és cert que egoistament els que ens dediquem a això de la formació diríem que l'ideal és que estiguéssim el més a prop dels que decideixen i, per tant, de l'estratègia de l'organització per influir-los, per d'alguna manera canalitzar bona part del que és la gestió del coneixement a les organitzacions dins del que és l'estructura. Jo diria que, clar, això depèn molt de la idiosincràsia de la pròpia organització. Evidentment, aquí ja sabeu que tenim representats ajuntaments grans, mitjans, petits, altres ens locals també, però tampoc podem demanar masses prerrogatives. Penseu que, en un ajuntament petit, per exemple, la formació representa el que representa i som plenament conscients que mai tindran destinat un únic lloc de treball a tot el que representa la formació. I penseu que els nostres referents o responsables locals de formació d'ajuntaments petits, doncs bàsicament són figures que compatibilitzen la seva activitat amb d'altres moltes funcions. Però això no només els hi passa als que es dediquen a la formació, sinó als que es dediquen a la contractació, al procediment, al padró, etcètera. Ara, sí que és cert que a mesura que l'organització té un determinat volum, clar, és cert que si la formació queda diluïda en un departamentet que depèn d'un altre servei, que funciona de manera molt autònoma, que no té relació directa amb comandaments de l'organització, etcètera, queda una mica com un departament poc estratègic. I per tant, que no d'alguna manera els processos d'aprenentatge de les persones transcendeixen poc realment en l'aprenentatge organitzatiu, això que se'n parla tant. Per tant, penseu que podeu trobar inclús diferents referències a això, d'inclús gent que ha escrit sobre la temàtica i alguns es postulen directament, doncs això que us deia, el Departament de Formació ha d'estar relacionat directament amb la coordinació general, amb la gerència, perquè és la manera de vehicular com un subsistema propi, un ecosistema propi que transcendeixi més enllà de la programació d'una sèrie de cursos. No, fixeu-vos, la formació ens ha d'ajudar per enfortir les persones que ocupen llocs de treball i, per tant, que això transcendeixi cara a l'organització i fer una organització més potent en aquest sentit que doni un millor servei cap a la ciutadania. Ara bé, això en determinats organigrames pot tenir un format o d'altres. Mireu, sense anar més enllà, nosaltres la darrera legislatura depeníem
directament com a direcció de serveis de formació de la Diputació de Barcelona, ara estic parlant només de nosaltres, de la gerència. Bé, era una gerència curiosa, perquè no era una gerència entesa com l'enteneu en un ajuntament, on la figura del gerent acumula totes les funcions executives i és l'últim esglaó abans de l'equip de govern, diríem. En aquest cas, bé, hi havia tenia una estructura dual, una coordinació general, una gerència, però fixeu-vos, no estàvem dins de l'àrea de recursos humans, per exemple. Ara mateix tampoc hi estem, és a dir, o diríem, hem començat no estant dins de l'àrea de recursos humans i ara tenim una dependència doble. Tenim, per una banda, tota la formació que adrecem al món local en dependència d'una àrea, la d'innovació, governs locals, cohesió territorial, i per una altra, de l'àrea de recursos humans, però no dins de la direcció de recursos humans, són dues direccions paral·leles, amb el mateix rang. Això ens limita? Doncs no, jo diria que no. El que s'han de produir són la interrelació, la coordinació precisa entre àmbits que d'alguna manera tenen processos vinculats. Amb quin departament de la casa tenim més àmbits vinculats? Doncs evidentment amb la direcció de recursos humans pel que afecta als empleats corporatius. Però la ubicació orgànica no pressuposa res absolutament, perquè podríem dependre de la direcció de recursos humans, és igual, parlo ara d'aquí com podria parlar d'algun ajuntament, i que tinguéssim un funcionament autònom perquè no hi ha interrelació entre els processos de promoció o de carrera professional i la formació, o entre els processos de detecció de necessitats i de progrés professional i la formació. Per tant, jo diria que aquí el que és important sobretot és que l'organització li atorgui un rol estratègic a la formació, més enllà d'enviar a les persones a fer cursos. Bé, això és el de tota la vida, no és l'objectiu. Fixeu-vos que aquí hi ha uns processos interrelacionats entre ells que el que busquen és precisament que s'involucri tota l'organització en això. A nosaltres sempre ens agrada dir que fracassem en el moment en què, quan lliurem l'oferta formativa cap al territori, es converteix en un document que li arriba directament al treballador i és el treballador el que marca les seves preferències. Bé, això és un error de concepte, un error perquè fixeu-vos que aquí hi ha un filtre interessantíssim en el que s'ha d'involucrar directament el comandament, perquè qui millor que el comandament sap quines són les necessitats formatives de les persones que treballen amb ell. Bé, doncs aquí ja s'ha d'arribar a un pacte de priorització, de programació, etc., però en el que l'organització té un rol importantíssim en això. Clar, si el Departament de Formació està situat en l'última esglaó de l'organització, convèncer d'aquesta filosofia als alts directius és complicat. Si en canvi ocupa un lloc staff, un lloc de posició en el que d'alguna manera pot interlocutar amb aquestes figures, doncs serà més senzill per estendre el model. Bé, m'estic estenent una mica massa, potser això donaria per molt. Pilar, jo no sé si et contesto, però tampoc em puc posicionar sobre quin és el lloc ideal. Doncs mireu, depèn de la pròpia dinàmica que té l'organització. Com més alt amunt, com més amunt millor, diríem, però sobretot amb aquesta capacitat d'influència. Sí? Molt bé, escolteu, Pilar, si vols intervenir, cap problema, només cal que aixequis la mà i directament... Només donar-te les gràcies per la teva resposta, Enric, com sempre, cap problema. Molt interessant, gràcies. Molt bé, gràcies, Pilar. Hi ha una pregunta de Sant Adrià del Besòs, que no sé si ens acompanya, de l'Eulàlia López. Dius, soc conscient que no ha de ser fàcil gestionar el catàleg de cursos que oferiu, però trobo que són molt repetitius. Per a les noves incorporacions ja va bé que puguin fer formació sobre habilitats comunicatives, procediment administratiu, protecció de dades i contractació, com a grans blocs. Però els empleats que ja porten anys i volen continuar formant-se, trobem que sempre s'ofereixen els mateixos cursos. Suposo que és complicat fer formacions més específiques i pràctiques per arribar a un nombre mínim de participants. Uau, no està mal. Olaia. Ho arribo a saber i no et dono pas, És broma, és broma. A veure, jo, en primer lloc, hauríem de situar respecte a què et refereixes, perquè pensa que nosaltres adrecem formació a molts col·lectius. Ja sabeu que nosaltres ordenem tota la formació que tenim en blocs
a partir dels perfils professionals, més de 100 perfils que teniu disponibles i que si de cas entrarem després, si hi ha temps, 100 perfils que delimiten una mica l'itinerari formatiu ideal. Per tant, el primer que hauríem de concentrar-nos és si ens estàs parlant en general o si ens estàs parlant d'alguns col·lectius. Tu fas referència a algunes competències més transversals, pel que veig. Ho dic perquè, per exemple, si parlem d'àmbits sectorials, home, hi ha moltíssima oferta. Pensa que hi ha 1.400 cursos, millor dit. No cursos, perquè això està mal dit. Accions formatives. I dic accions formatives perquè fa referència a formacions pràctiques. Home, tenim molts tallers, tenim seminaris, ja saps, tenim moltes modalitats que ens permeten anar més enllà del que és un curs magistral. De fet, fugim una mica del curs magistral i cada vegada més. Sí que és cert que hi estem treballant no només des del punt de vista de les accions formatives, sinó també des dels recursos autoformatius, ampliant d'alguna manera totes aquestes competències anant una mica més enllà. Per exemple, tu al·ludeixes al procediment administratiu. Bé, de procediment administratiu tenim una oferta bastant àmplia i jo diria força sectorialitzada, és a dir, si ens referim a comandaments, inclús en format, en canal, amb menys durada, amb més durada, en format d'autoacreditació, etc. I en referència a les competències més qualitatives, una mica el mateix, és a dir, fixeu-vos que un dels projectes que us presentàvem en l'acte d'inici de temporada era precisament aquest de la prestatgeria, perquè ens ajudi a ordenar tot el que tenim d'una competència, perquè sovint tenim una sessió formativa, un microcurs, un curs, un taller, un seminari, de temàtiques assimilables, i això ens ha de permetre també ordenar tot això que tenim. Per tant, jo, Olaia, el que et demanaria, sisplau, no cal que sigui ara, és que ens concretis en quin àmbit, on detectes mancances en això, perquè segurament igual trobem alguna coseta al respecte. Al·ludeixes a la contractació, doncs fixa't, ara precisament al gener farem la primera prova d'una experiència de gamificació en matèria de contractació pública, que és un tema, ja sabeu, farragós, Doncs fixeu-vos, allunyant-nos una mica de les sessions més magistrals o inclús dels recursos autoformatius que també teniu disponibles al nostre CRAF, anem a experimentar amb noves formes, noves estratègies d'aprenentatge que ens permetin innovar en aquest sentit. D'acord, Olaia? No sé, si vols respondre via xat o el que toqui, escolta'm, endavant, I sobretot, sí que et demanaria, amb aquest objectiu de millora continuada, si detectes àmbits específics, parlem-ne. Jo he al·ludit a procediment administratiu, a contractació, que són àmbits que al·ludeixes tu en la pregunta. Protecció de dades, habilitats comunicatives, jo crec que tenim moltíssima cosa, i protecció de dades sí que és cert que, a veure, segurament és un tema més àrid, i fixeu-vos que aquí vam impulsar una acció semiobligatòria que ens permetés complir amb la normativa en la matèria i fer-la amb aquesta dimensió una mica més pràctica. Però vaja, tot són opinions, faltaria més. Olaia, no sé si t'he contestat, no sé si pots dir alguna cosa pel xat i si no, doncs a la teva disposició per qualsevol cosa. Sí? Vinga, Vilafranca del Penedès. No sé si tenim a la Mònica Burgaroles. Bon dia, Enric, bon dia a tothom. Bé, jo volia saber, jo fa poquet que porto tot el tema de la gestió de la formació, a més amb una pandèmia al mig, i jo de vegades el dubte que se'm plantejava és com elaboreu vosaltres i com decidiu quines són les accions formatives que formen part del BAP. Sí que has parlat de que feu els blocs per perfils professionals, però a mi m'agradaria saber si feu algun tipus de detecció de necessitats, si en funció de propostes que us arriben, no sé, una mica com elaboreu tot aquest catàleg tan ampli de formacions que teniu al BAP. D'acord, jo crec que t'he entès. Repeteixo la pregunta per si em fas un ok i com elaborem el BAF? A partir de com incorporem accions formatives al BAF? A partir d'algun procés d'anàlisi de necessitats, si fem algun tipus d'actuació? És aquesta la pregunta? Sí, ok. Sí, perfecte, t'hem entès, Mònica. És que sentim molt soroll de fons i la veu de tant en tant es perd. A veure, això també dona,
Bé, intentarem ser breus perquè si no, no donarem cobertura a tothom. Però, a veure, és una molt bona pregunta, perquè fixeu-vos que hi ha altres institucions que com nosaltres, projecten formació a diferents institucions i per tant, el procés de construir un catàleg, com dius tu. Nosaltres, en aquest cas, fixeu-vos que li parlem banc, i no és perquè sí que li diem banc. Ara ho intento explicar, tot i que en l'origen, quan vam fer aquesta transformació, vam intentar fer una mica de pedagogia al respecte. Clar, nosaltres penseu que adrecem formació a més de 300 organitzacions. El que no podem fer anualment és un procés de detecció de necessitats formatives anual. No podem aterrar cada organització en la voràgine de la programació, etcètera, i dir, vinga, uno a uno, cada referent DSF va al territori i fa això. Però sí que ho fem d'una manera diferent. És a dir, penseu que, per exemple, els ajuntaments petits que ho sol·liciten, però jo diria que això, que moltíssims d'ells els tenim, entre cometes, conveniats, malgrat que la figura que regula la nostra col·laboració era un conveni, ara és un decret, és igual. Però fixeu-vos que tenim una relació molt directa amb tots ells. I molt directa vol dir que els hi construïm els seus itineraris formatius. Per construir aquests itineraris formatius, doncs partim d'anàlisis de necessitats, en tots i cadascun dels casos. Clar, això quan superem la barrera dels 20.000, fixeu-vos que tots aquells de vosaltres que voleu entrar en un procés d'aquest tipus teniu el catàleg de serveis de la Diputació per demanar-nos-ho. I, de fet, sabeu que en molts dels vostres ajuntaments hem fet aquest procés. Hem fet aquest procés, però sobretot per fer el vostre pla de formació, el vostre, el que d'alguna manera guiarà l'activitat formativa dels empleats del vostre ajuntament o entitat. Sí, tens tota la raó, Fèlix. No estic mirant a càmera, perquè no sé on he de mirar i vaig molt malament. He d'estar aquí. Clar, quan es tracta de construir un catàleg general que s'adreci a tot tipus de públic, entendreu que nosaltres fem aquest procés recopilant informació des de diferents punts de vista. Abans he parlat dels sectors, dels àmbits sectorials, educació, cultura, serveis socials, turisme, etcètera. Clar, els àmbits promotors de formació són els que tenen un contacte directe amb aquells professionals i són els que realment detecten aquestes necessitats de manera cíclica, no parant tota l'activitat, com diuen els manuals, anem a fer una anàlisi de necessitats i ens parem 3 mesos tots, no, de manera cíclica, contínua, perquè fixeu-vos que la pròpia activitat formativa que programem també ens dona inputs al respecte, si omplim els cursos, els qüestionaris d'avaluació, etcètera. Per tant, jo diria que el banc d'accions formatives el que no vol, d'alguna manera, és, en base a la detecció d'una realitat concreta, programar directament. Perquè fixeu-vos que si ho féssim així seria tan senzill, o tan complex, jo crec que ben senzill, com el que fan les empreses privades, escolta, mira, més o menys, jo ja veig que hi ha molta demanda de procediment administratiu i convoco 25 sessions anuals, però fixeu-vos, a data d'avui ja surten programades i que s'apunte quien quiere. Aquest no és l'objectiu de la Direcció de Serveis de Formació. El que nosaltres construïm són uns itineraris pels perfils que teniu en els ajuntaments i, evidentment, cada organització se l'ha de fer seu. Fixeu-vos que nosaltres, quan parlem d'itineraris, tenim una guia que teniu penjada al nostre web. No sé si em podeu punxar un moment al web perquè el veiem, sobretot pels profans en la matèria. Es veu, no, ara? Fixeu-vos que el nostre apartat del COM, de la web de formació, fixeu-vos que tenim relacionats, d'una banda, la totalitat de llocs de treball, això es veu molt petit, però ara ho ampliarem, la totalitat de llocs de treball classificats per àmbits d'actuació d'un ajuntament i els diferents col·lectius professionals i la totalitat de llocs. I que si això ho fem més gran, fixeu-vos que ens permet, podem anar a qualsevol tipologia de lloc, dibuixar, si es connecta això,
un itinerari, no? A veure, Ábrete Sésamo, exacte, en base al seu contingut funcional i a les... Ara se m'estan obrint no sé quantes coses, les funcions generals que delimita el perfil formatiu basat en aquest cas, en competències, no? Delimitant aquelles que són clau, classificant en un ordre ascendent la seva posició i fixeu-vos que aquí directament descrivint les competències i enllaçant totes les accions formatives que tenim al BAF, d'acord? Inclús aquells recursos formatius que estan relacionats amb aquesta competència. Sabeu que des d'aquí inclús podeu anar directament a obrir l'acció formativa que tenim directament en el BAF. Sí? I podeu veure el pla docent, etc. Fixeu-vos que aquí, al darrere, hi ha tota una dinàmica, una filosofia, bé, ja està, era només ensenyar-vos això. Sabeu que a través del CRAF això també ho podeu consultar. Tenim diferents maneres d'accedir als recursos, però una mica amb aquest objectiu de que cada entitat es faci el seu perfil formatiu de cada lloc de treball i a partir d'aquí, evidentment, hi ha una oferta molt vasta, molt àmplia, prioritzi. Molt bé, escolta'm, jo, auxiliar d'atenció a la ciutadania, tinc un perfil tipus que em proposa la Diputació. Anem a aterrar-lo a la meva realitat organitzativa. I és més, anem a aterrar-lo inclús al currículum formatiu de la persona que ocupa el lloc de treball. Per tant, acaro, d'alguna manera, el que em diu el perfil amb el que ja tinc i el que em falta hauria de conformar la meva demanda formativa. No té més secret que això. I prioritzar-ho és el que parlàvem abans. Com es prioritza això? És a dir, doncs mira, tens molt coneixement tècnic sobre com es tramita un determinat expedient, però en una oficina d'atenció al ciutadà necessito que les persones que tenen el públic tinguin tècniques de persuasió, d'influència, d'empatia amb el ciutadà, perquè és una variable que no podem descuidar-la. Bé, com arribem a la conclusió que aquella persona que mai ha passat per una acció formativa, que el seu comandament detecta millores, doncs prioritzant. Ja sabeu que tampoc no podem cobrir en un any totes les necessitats formatives de tothom perquè és impossible de programar, és impossible inclús que ho féssiu, etc. Però tot aquest procés va en aquest sentit. Per tant, fixeu-vos que els itineraris formatius que tenim penjats, que ara us ensenyàvem, s'actualitzen de manera contínua. I com s'actualitzen? A partir de posar l'altaveu en totes les organitzacions amb les que intervenim. En algunes organitzacions de manera més profunda si hi ha un projecte al darrere, però sabeu que parlem amb vosaltres de manera contínua, amb tots els referents de formació del territori. I una de les funcions dels nostres referents de la Direcció de Serveis de Formació, és canalitzar. I per tant, si detecteu mancances com les que ara ens deia fa una estona la Olaia, sisplau, feu-nos-ho saber, parlem-ne, perquè aquest és l'objectiu. I penseu que quan nosaltres fem plans de formació al territori, que cada any ens entren peticions per catàleg, ens serveixen precisament per detectar coses noves que podem incorporar després en l'oferta general i que se'n beneficiïn totes les institucions que formen part del nostre pla agrupat. Mònica, no sé si contesto, però vaja... Bé, em sentiu? Hola, sí. Hola, sí. Sí, totalment contestada, i tant. Imaginava que era una mica pel contacte que tenim amb la referent de formació i això, que era una mica així com treballàveu al BAF, però bueno, era un dubte que tenia i volia aprofitar per llançar-lo. Moltes gràcies per la resposta. Moltíssimes gràcies, Mònica. Molt bé, escolteu, doncs si us sembla, passem a Badalona, que veig a la Dolors Romero. Dolors Romero, no sé si la podem buscar per aquí. Sí, aquí la tens. A veure, costa una mica, Ara. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia, Enric, i bon dia a tots els assistents de la sessió d'avui. Ens sentiu bé? Perfectament. Molt bé. Bé, jo volia consultar-vos si la Direcció de Serveis de Formació està o té previst impulsar o treballar alguna metodologia per gestionar el traspàs del coneixement que tenen les persones que deixen els llocs de treball, sigui per jubilació o perquè se'n van de l'organització, no?
i més que res a fi de poder retenir el coneixement que és més imprescindible que han acumulat aquestes persones i que després n'hi hagi una continuïtat per a les persones que després assumiran aquests llocs. Més que res és si estem o teniu previsió de promoure algun tipus d'actuació pel que fa al traspàs de coneixement en les desvinculacions. Bàsicament seria això, Perfecte. Perquè a més ara n'hi ha moltíssim, en el baby boom, molta gent també que es jubila, vull dir que de fet és una necessitat important. Totalment, sí. Moltes gràcies, Dolors. Doncs mira, aquesta és una molt bona pregunta i de fet és una de les qüestions que evidentment han ocupat els titulars en matèria, no només en matèria formativa, sinó en matèria organitzativa, perquè sabeu que tots els processos de jubilació que viuran les administracions en els propers anys ens situen en un nou escenari, gent nova a les administracions, gent que les deixa i moltes d'elles amb un coneixement adquirit que sovint l'administració no ha sabut capitalitzar. Bé, mira, aquí la manera de ficar-nos... És un tema que a mi m'apassiona i podríem estar parlant molta estona, però fixa't, creiem que la millor manera d'abordar aquest tema, ho dic perquè hi ha bastantes coses escrites al respecte, de fet hi ha inclús alguna publicació de la pròpia Diputació recent, dels nostres companys de la Gerència de Serveis d'Assistència al Govern Local, segurament no tant des del punt de vista del mentoring que s'ha de fer a les persones nouvingudes per part de les persones que marxen, això a l'empresa privada es treballa des de fa molts anys, els plans de successió, etcètera. Però pensàvem, ara fa un any i escaig, que la millor manera era ficar-nos en un projecte. I la veritat és que vam tenir la sort que un ajuntament, que no sé si avui ens acompanya, ens va demanar suport en això. Ens va dir, escolteu, volem iniciar, sigui pel relleu o sigui per això, per com d'alguna manera traspassar coneixement. I vam fer una experiència en un ajuntament grandet, no diré el nom i si el vol dir la persona que ens acompanya doncs faltaria més, i ho vam fer d'una manera, jo diria, des d'un punt de vista d'actuació, acompanyant-nos d'experts, és a dir, fem-ho amb uns experts, això, anem a veure alguna empresa consultora que hagi tingut alguna experiència en això i a partir d'aquí intentem agafar tota l'experiència per difondre-ho, estendre-ho a totes aquelles organitzacions que ens ho demanin. L'hem acabat, el projecte, i de fet, si no recordo malament, el vam presentar al setembre d'enguany. La veritat és que tenim un sentiment d'insatisfacció sobre l'abordatge d'això. Tenim moltes lliçons apreses sobre el procediment, sobre el que no faríem si ho haguéssim d'engegar de nou i tenim pendent precisament fer una mica de benchmarking entre la gent que ens dediquem a la direcció de formació a això per construir producte, és a dir, construir metodologia, i sobretot en base a una experiència en un ajuntament grandet de la província i que ens ha donat bastants inputs. Per tant, a la teva pregunta, sí, de fet, si ens ho demaneu per catàleg, intervindrem i us donarem suport amb això, segur. Ja sabeu que la línia de catàleg de consultoria en el desenvolupament de projectes formatius precisament té aquest esperit ampli de que aquí entra tot el que no és això, la programació d'accions formatives. Per tant, feu servir per això, com si voleu crear una comunitat en el vostre ajuntament, una comunitat de pràctica o d'aprenentatge, etc. Però mira, només et donaré un titular que jo crec que és una mica el moll de l'os del producte, i és, penso que és un error pensar que quan anem a buscar o anem a pensar en com es transfereix aquest talent, ja d'antuvi pensem que hi ha uns llocs claus a l'organització. I quan dic llocs clau vol dir llocs, no persones, llocs. És a dir, el secretari és un lloc clau, perquè si se'n jubila el secretari tenim un problema. O, m'ho invento, o la cap de la UAC,
o el director d'urbanisme. Fixa, jo crec que és un error pensar en llocs de treball sense persones. I per què és un error? Doncs perquè els llocs no tenen ànima, tenen funcions en principi, però fixeu-vos que la primera part de la metodologia ja la tindríem feta, perquè al final us he ensenyat un quadre de llocs de treball i per tant podríem seleccionar quins són els llocs claus de qualsevol organització pública, si voleu ordenada per dimensió, en ajuntaments petits, en mitjans i en grans, i ja ho podríem fer. Jo crec que és un error, perquè jo crec que el valor aquí afegit és com funciona la persona en el lloc de treball. Jo he conegut veritables enciclopèdies, gent molt potent que ocupava llocs de grup C1 i grup C2. I també he conegut conserges o oficials d'obra o peons de jardineria que el dia que jubilin, ostres, doncs aquests són els que ens sustenten bona part de la nostra activitat. Jo crec que són aquests els llocs claus, no? O les persones claus en aquest cas. I són aquestes en les que ens hem de concentrar perquè traspassin el coneixement, la forma de fer, les competències, no? Perquè això redundi en el seu substitut i inclús en l'organització. Per tant, jo crec que aquí el repte és com les organitzacions capitalitzen aquest coneixement, se'l fan seu, el lema aquest del llibre famós de com aprenen les organitzacions. I aquesta és la clau, detectar les persones clau i a partir d'aquí construir un procés de transició perquè aquestes persones, a més de fer la seva activitat diària en l'Ajuntament, a més, una part del seu temps la dediquin a ensenyar d'altres, o no sigui ensenyar d'altres, a buscar una metodologia que ens permeti extreure aquest coneixement i capitalitzar-lo, transformar-lo i adequar-lo a les noves incorporacions. Però vaja, Dolors, jo crec que m'he anat una mica de la pregunta perquè em demanava sí i estem pensant, i sí. No només hi estem pensant, sinó que a més hem desenvolupat un projecte en col·laboració amb un ajuntament. Perfecte. Doncs moltes gràcies per la informació perquè desconeixia aquest tema. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies, Dolors. Molt bé. Seguim. Una matxacada de Tere Morales. Molt bé, doncs endavant, Tere Morales. La trobeu? Sí? Sí, estem... Ara. Has de clicar més a sobre. Aquí, ara. No ho feu alhora, ara. Sí, Tere. Hola. Hola, què tal? Bueno, jo he de dir que segons el nostre criteri, jo soc de la Gerència de Serveis Socials, d'aquí de la DIVA. Sí. Hi ha moltíssima formació, vull dir, s'està fent moltíssima formació i no ens manca res, però la intervenció va una mica direccionada amb el tema de gestió. Nosaltres, quan recollim la demanda, ho fem molt en base a el que has comentat, Enric, el tema dels perfils professionals, dels itineraris. Llavors, el que fem és enviar al comandament l'itinerari dels llocs de treball que tenen al seu departament i la formació que la persona ha fet fins a aquell moment. I amb aquestes dues eines comparen i una mica quan es reuneixen amb la persona per decidir quina formació farà aquell any, doncs miren una mica el que manca de fer. Llavors, jo us volia dir que si es pogués incorporar una eina al GESForma o amb alguna... saps? On sortís del perfil de l'itinerari professional del treballador els cursos que ja ha fet, això ens facilitaria molt la feina a nivell de gestió. Perquè és una feina que estem fent ja fa molts anys, que està molt bé perquè d'aquesta manera ens assegurem que la persona també vagi completant el seu perfil i també és una forma també d'orientar el comandament a l'hora d'aquesta reunió que té amb l'empleat, a l'hora de decidir la formació, però de moment ho estem fent molt manual, traiem els llistats de tots els llocs de treball que hi ha, els classifiquem en els diferents departaments i era només aquesta aportació. Aviam si aquesta tasca ens la podríeu facilitar a nivell de gestió. Molt bé, Tere. Escolta'm, molt interessant això que dius. A veure, amb això hem de ser sincers, honestos i dir-vos el molt que patim en les aplicacions de gestió que tenim, amb les que treballem.
és un procés de migració, de que volem migrar cap a una eina molt més integral, que a més incorpori informació no només de la gestió acadèmica, que és la que incorpora GESforma, sinó de tot tipus. I la veritat és que portem molts anys amb aquest procés. És un procés complex, però ja sabeu, aquí tenim moltes limitacions. De fet, la pròpia evolució de GESforma, que és l'eina que coneixeu, és molt tediosa. És de veritat, ja sabeu que és una eina molt adaptada al nostre model, però cada vegada que volem incorporar, ja no diria una innovació, sinó qüestions molt bàsiques, que algunes d'elles han vist la llum, però fixeu-vos, ens ha costat moltíssim. Fer evolutius en una aplicació de gestió com aquesta doncs ens costa molt. Sí que és cert que tenim alguna experiència al respecte, sobretot amb el món local. Tenim una web d'itineraris formatius que el que fa és acarar, de fet, d'alguna manera, tota aquella formació necessària amb la formació del lloc. Però aquí el que us hem de dir és, ho tenim localitzat, pensem que és una eina des de fa molt de temps, que us aniria molt bé a vosaltres com a gestors, als comandaments, als propis empleats, etc., però que estem supeditats a la pròpia evolució de l'eina. La bona notícia és que aquest any 2023 es licitarà el procediment de contractació per construir aquesta eina, que fixeu-vos que a més hem estat molt poc originals, l'hem batejat com a TotForma, en lloc de dir GESforma, que ja sabeu que està vinculat a la gestió, i que incorporarà tots aquests satèl·lits que ens han de permetre gestionar la formació des d'una perspectiva integral i que ens doni informació qualitativa sobre això que deies, Tere, sobre la pròpia evolució de les persones respecte al seu perfil formatiu. Mentrestant, ho hem de fer com podem. Em nego a crear un altre més, perquè no sabeu la de bases de dades amb les que treballem aquí a la direcció, però em nego a crear un altre satèl·lit més i prefereixo esperar-me, no sé si un any i mig, a tenir una eina que ens permeti gestionar-ho tot integralment. Però vaja, molt bona aportació i ja et dic, és una qüestió que tenim molt localitzada i que facilitaria molt, sens dubte. Moltes gràcies, Tere. Moltes gràcies. Vale, a tu. Molt bé, no hi ha cap mà aixecada, oi? No, veig que no. Doncs tenim alguna pregunta que ve de Vilanova i la Geltrú, que l'altre dia també vam ser a Vilanova i la Geltrú, de la Raquel Alern. No sé si ens acompanya, Raquel. Sí que hi és. A veure, la desmutegem. Ara. Hola, Raquel. Què tal? Em sentiu? Sí, perfectament. Vale, d'acord. Bueno, jo primer volia felicitar les companyes de Diputació perquè crec que han tingut una bona idea en fer aquesta sessió. És força interessant. I aleshores la... Jo no sé... Sí, que sí. Però bueno, després ja parlarem amb ella. Que sí. I aleshores la meva pregunta era que ens expliquessis els mecanismes de coordinació que teniu la DSF amb les diferents àrees a l'hora tant de programar el tipus d'accions que es faran com d'organitzar-ho. Em referiria més a les formacions que ofereixen ells com a àrees i com ho lligueu des de la DSF. Molt bé, moltes gràcies, Raquel. A veure, jo separaria la col·laboració que tenim amb els APFs, que nosaltres els diem així, amb aquest acrònim, àmbits promotors de formació. Tot això ja sabeu que tenim penjat a la web i podeu localitzar qui són les persones, etc. Però depenent del moment, evidentment, hi ha un moment que és en el moment de la construcció del banc d'accions formatives, en el que la col·laboració sempre es fa de manera molt bidireccional amb cadascuna d'elles, per conformar el que és l'oferta formativa de cada àmbit sectorial. Aquest és un procés llarg, tediós, a efectes d'incorporació tecnològica complexa, però una mica la coordinació que establim amb ells és en base a les instruccions, unes regles que ens autoapliquem tots i amb l'objectiu que tinguem el banc publicat
ara, a finals d'any. Per tant, aquest és un primer moment en el que hi ha una interrelació, una coordinació molt efectiva. I l'altre moment més complex, diríem, és en el moment en què tot comença a rodar, en què comença a programar-se, a programar-se tot allò que el món local ha demandat. I aquí és on us podeu imaginar que és complex perquè aquí entren molts factors, no només de demandes, sinó de programació, de lligam d'aules, de lligam de Zooms, d'inscripció, de certificació posterior, etcètera. A veure, entre nosaltres, és un monstre això. És a dir, no hi ha cap altra institució pública que gestioni tanta formació com nosaltres. I sobretot, jo crec que un dels valors principals és precisament aquest eix, aquests eixos de formació molt sectorial. Sí, d'acord, si anem a l'escola o anem a la federació o anem a l'ACM, trobareu formació transversal, d'acord, però no trobareu formació sectorial com la que els àmbits promotors de formació oferten. I a més amb un valor afegit, que és precisament que les persones que s'hi dediquen a això són les persones que estan en contacte directe amb el territori. I fixeu-vos que aquí el lligam entre les línies de suport tècnic, de suport material, etc., amb la formació, són imprescindibles. Aquesta connexió entre això. A mi sempre hem abogat molt precisament per tenir molts formadors interns, perquè això ens garanteix que el discurs que es fa en una aula als participants és el mateix que es fa a les organitzacions quan se'ls està fent un projecte determinat. Això que en alguns casos diríem que, no sé, per exemple, abans parlàvem de les competències qualitatives, que diríem que són més genèriques, més transversals, quan ja parlem d'àmbits concrets, sectorials, és molt important, és clau. I fixeu-vos, i ja no us dic res si parlem des d'un àmbit jurídic o econòmic. A nosaltres ens dona molta garantia que, per exemple, tota la formació en matèria econòmica estigui liderada per l'àmbit que depèn directament de la intervenció de la corporació. Per què? Perquè sabem que tenen un contacte directe, tenen un interlocutor en matèria econòmica a cadascun dels ajuntaments que fa que la formació no deixi de ser un complement a aquest assessorament. I això ho podríem extrapolar a qualsevol dels àmbits que ens ajuden en tot això. Per tant, jo diria que, a la teva pregunta, Raquel, hi ha diferents moments en els que hi ha una col·laboració que procurem que sigui efectiva i que us impacti el més positivament possible a les vostres organitzacions. No sempre és fàcil, perquè sabeu que estan interlocutant amb un públic, després això us passa per vosaltres, però fixeu-vos que des del 2013 el que vam aconseguir és una única canalització. Penseu que abans nosaltres a la Diputació teníem N departaments de formació. És a dir, cada unitat organitzativa tenia un departamentet de formació i en molts casos la formació que no estava, diríem, que no formava part del pla agrupat, es gestionava al marge. Ara no, ara tot passa de manera centralitzada i el que procurem és que hi hagi poc impacte en els vostres casos, que sabem que n'hi ha, l'impacte d'això, en alguns casos desinformació o de saltar-vos en alguns casos, però el que procurem és tenir aquesta relació directa amb els APFs perquè no ho patiu. Raquel, no sé si et contesto. Té el micro? Sí. Té el micro activat. Ah, no, li has d'activar. Espera, perdona, Raquel, que... Ara sí. Ja està. Sí, perfectament. Ja m'ha respost. Moltes gràcies. Ok, moltes gràcies, Raquel. No sé si hi ha alguna mà aixecada per ahí, no? Doncs aquí tinc a la Teresa Expósito de l'Ajuntament de Sabadell. Teresa Expósito, a veure si la podem buscar. Sí, mira, la primera. La desmutegem. Costa una mica, Sí, espera, Teresa, perquè... Ara sí. Endavant. Hola, et sentim. Se'ns sent? Sí, perfectament. D'acord.
Doncs una de les meves preguntes precisament era també relacionada amb els APF. Una miqueta això, no? Amb les relacions que tenim o que hem de tenir amb personal que porta els cursos d'aquestes àrees. Perquè sí que és veritat que nosaltres de vegades demanem cursos a mida que han de fer aquestes àrees i llavors costa molt a vegades que ells es posin en contacte amb nosaltres i podem desenvolupar amb una mica de normalitat una formació. És a dir, nosaltres enviem les formacions a mida a la direcció de serveis de formació, elles ho canalitzen a través d'aquestes altres àrees, però de vegades amb el camí es perd. És a dir, jo penso, ha arribat la informació, no ha arribat, l'estan desenvolupant, la podran fer, no la podran fer. Aquí una miqueta com, saps? No sé mai si realment podem nosaltres trucar directament per seguir el tema. De vegades no sabem a quina àrea concreta va, perquè a vegades ens demanen una curs a mida i poden ser igual un parell d'àrees que puguin desenvolupar-ho o potser es complementen amb un parell d'àrees. Això sí que m'agradaria una miqueta saber si, no sé, si d'alguna manera es pot facilitar aquesta comunicació, si en cas que sigui necessari. D'acord. Em sembla que fa temps sí que hi havia com més, quan sí que elles directament ho organitzaven, potser sí que teníem més facilitat de parlar amb ells directament i tal, però que ara, com ho centralitzeu vosaltres, jo em trobo amb això de vegades. I també que de vegades es posa en contacte directament amb el servei que ha demanat la petició, perquè potser tenen alguna referència, perquè s'han posat ja en contacte millor prèviament, o perquè saben qui és la persona de l'Ajuntament, perquè igual fa molts anys que hi treballa, ja han treballat junts en altres cursos, amb altres programes, etc. i es posen directament en contacte amb el servei. I llavors, al cap d'un temps, jo me n'entero que han començat a treballar un curs que jo havia demanat per ells. Això és una miqueta, sí que ens té una mica neguitosos en aquest cas. Sí que m'agradaria poder solucionar. A veure, no, vull dir que anem fent, no és allò que dius que llavors no es paralitza tot. No, perquè jo afortunadament agafo el telèfon i vull dir que al final, saps, ho resolem, però sí que m'agradaria això, saber o que s'establís una miqueta això, una miqueta aquesta comunicació, aquest procés. Molt bé, Teresa, moltes gràcies. Doncs, escolta'm, si ha passat això és que tenim una àrea de millora, això està claríssim. És a dir, jo vull pensar que en la majoria de casos això no ens passa, però si ha passat vol dir que aquí la interlocució no ha estat la correcta, no? Perquè de la mateixa manera que el departament del vostre ajuntament es posa en contacte amb vosaltres per traslladar-vos una necessitat formativa, si vosaltres ens heu traslladat a nosaltres aquesta necessitat, nosaltres us hem de posar en contacte amb els especialistes, el que sigui, l'especialitat que sigui, perquè ja tingueu un diàleg directe. I aquest és l'objectiu. Nosaltres aquí el que haurem de fer és facilitar-vos. Nosaltres, no sé, m'ho invento, però no tenim ni idea d'habitatge o d'activitats. No, però jo penso que és més problema de les àrees. De les àrees. Les àrees de la Correva s'han de posar en contacte amb l'Ajuntament. Clar, amb vosaltres. I mira, és viable, no és viable, es pot fer, aquí, necessitem això, allò. Clar. Són ells qui han de totalment perquè hi ha algun curs, per exemple, l'any passat que no vam poder fer-ho, perquè ningú estava posant en contacte amb mi, jo demanava, la Maura també insistia, i al final, doncs, bueno, farem aquest any, vull dir, no hi ha problema. Però vull dir que és allò, a veure, si no es pot fer no hi ha problema, podem posposar, però no passa res, una trucada, un correu, vull dir, mira, tu heu rebut això, no serà viable, o tenim aquest any altres prioritats. Totalment. Bé, escolta'm, cap problema. Bé, escolta'm, nosaltres tenim un contacte també molt continu amb els àmbits promotors de formació i no et preocupis, ja ho parlarem això, perquè aquí l'objectiu és satisfer les vostres necessitats, siguin planificades o no planificades, i de fet ja sabem que una part molt important de l'activitat formativa d'ajuntaments grans va amb la formació a mida, amb tot allò que no forma part del BAF i que per tant en alguns casos pot ser tancada, etc. Però bé, és un circuit que millorarem, cap problema, faltaria més, parlarem amb... Hi ha algunes àrees que funcionen molt bé, vull dir que no són totes, potser, saps? Vull dir que sí que és veritat que, per exemple, l'àrea d'educació, que fa molts anys que hi treballem i que aquí tenim molta gent que hi participa en cursos, doncs tenim un tracte molt directe i ens coneixem molt, vull dir que potser també a vegades és això, no? Que a la que tens un primer contacte ja tot et facilita, no?
Clar. També penseu que aquestes figures, ara estic pensant, ho dic perquè a més és bastant continu, però són figures una mica rotatòries en alguns casos. És a dir, nosaltres tenim localitzades una, dues o tres persones com a àmbits promotors de formació d'alguna àrea, però com són llocs de treball que compatibilitzen la seva funció amb d'altres, a vegades, i ara estic pensant recentment que va haver un canvi en diferents àrees, i es perd una mica l'històric. Mira, abans que parlàvem, no sé, em sembla que era en Badalona, d'aquesta transferència del coneixement, que no es perdi, doncs és clar, és començar de zero. I en aquest començar de zero, a vegades, algunes coses que tenim molt consolidades, doncs les perdem. Sí, pot ser també un dels problemes. I a vegades hi ha gent que canvia entre àrees, perquè em trobo una persona referent d'una àrea que havia estat en una altra. Vull dir que és veritat que hi ha canvis, sí, vull dir que això és normal. No, per això, igual és aquest el motiu, que hi ha canvis i que potser no perds la referent que tens i llavors una miqueta en el canvi vas perdre la informació i no acabes de... Però vaja, que ho solucionarem, no hi ha problema. Mira, ara que deies també això del talent expert, també volia comentar que jo fa uns anys que començo, o sigui, que sento molt a parlar del nou talent. I em sembla que l'altre dia també vaig veure una notícia que posava alguna cosa també de la Diputació de Barcelona sobre el nou talent. I quan va començar a sentir-se molt aquesta premissa del nou talent, aquí molta gent, del meu departament de recursos humans en concret, ostres, i pensàvem, i el talent expert? Per què no es parla del talent expert, no? O sigui, persones que portem aquí 30 i 35 anys treballant, que ens hem anat adaptant any rere any de tots els canvis i que hem fet de tot. De tot, vull dir, des dels saps. I a nosaltres, poques vegades se'ns ha fet, i ara, saps, cap reconeixement. I ara amb el nou talent sí que hi ha uns esforços molt grans. I vull dir que això sí que és veritat, és una cosa que penso que també les organitzacions ho han de treballar. Perquè al final es nodreixen, o sigui, el nou talent es nodreix de nosaltres. És així, vull dir, aprens de les persones que estan allà. És això una miqueta, no? Estic totalment d'acord amb tu, Teresa. I, de fet, un dels reptes que ens plantegem amb aquesta comunitat que naixerà en breu és precisament abordar aquest tema, perquè sí que és cert, segurament perquè és el titular, és a dir, es jubila molta gent i hi ha molta gent que es gradua a les universitats o on sigui, captem nou talent. Bé, d'acord, això ja és substancial a la vida d'una organització, però com es gestiona el talent que tens a la pròpia organització? I com, és més, no només com es gestiona, sinó com el fas transformar-se. És a dir, en alguns casos s'està parlant de nous perfils professionals que hi haurà al mercat i a l'administració pública, por ende, i dir, bueno, igual aquests perfils poden estar dins, transformant-se, És a dir, per què no? És a dir, amb un cert guiatge, amb un acompanyament, etc. Gent que ja veiem molt potent, que pot anar més enllà del seu lloc de treball i abordar algunes d'aquestes noves competències de les que es parla, és igual, ara es parla tant dels perfils STEM, relacionats amb la ciència, amb les matemàtiques, etc. Però fixeu-vos que al final, en alguns casos, pot ser inclús de progressió de les persones que treballen en una determinada organització. Totalment d'acord, Teresa, res a dir. Ja en parlarem, tindrem temps de parlar-ne perquè és un dels temes estrella d'aquesta comunitat. Moltes gràcies, Teresa. Jo tenia una altra cosa, no sé si és de relació a aquest tema que vol parlar. Jo tinc alguna altra consulta. Vinga, va. Si voleu que... Llença-la. Sí, les llenço jo? Sí. Doncs mira, jo volia comentar, perquè jo m'havia preparat coses com molt del dia a dia, Llavors, nosaltres tenim un problema amb els cursos, amb l'oferta que heu fet dels cursos tancats per fer els ajuntaments. I jo veig que hi ha poca oferta presencial per cursos per exemple, per personal subalteri i operari, més transversals, I llavors això, estem tenint molts problemes nosaltres encara, perquè quan són temes de videoconferència, el personal té molts problemes per connectar-se.
I, a més, la nostra problemàtica és que no tenim cap aula de formació, que sí que l'estem demanant fa temps, però clar, no tenir aula de formació que podem anar allà a potser a donar un suport a aquestes persones, o ho fan des de casa, a vegades hi tenen problemes, o ho fan als llocs de treball, que també hem habilitat també ordinadors perquè facin cursos, però clar, de vegades allà no troben cap company que els ajudi i tenim molts problemes d'absentisme o que deixen el curs. És a dir, al final un dia es van a connectar, tenen problemes, no connecten, aquest dia ja no tenen la certificació, llavors ja es deixen de connectar, tenim problemes. Llavors, l'oferta presencial, penso, en aquests col·lectius s'hauria de mantenir una mica més. I el que no sé si es demana, vull dir que si ha de ser doncs, també un problema, és a dir, o podem demanar-ho i no ha d'haver cap mena de problema i podem fer-los ràpidament i no esperar-nos doncs, ja a octubre o novembre que... Això és un problema que tenim també. Ok, Teresa, a veure, el tema de l'oferta presencial en col·lectius, això, no?, de brigada municipal, entenc que et refereixes, o de subalterns, a veure, ens ha impactat molt en matèria de proveïdors, les coses com siguin. Tenim molta limitació, ens costa molt, i sobretot quan hem de fer formacions presencials en espais habilitats a aquests efectes, i és un tema, és una àrea de millora, així de clar t'ho dic. És una qüestió que, clar, ofertar-la en un banc d'accions formatives quan no la pots desenvolupar és com a mínim d'una temeritat, no? Perquè ara mateix tenim molta problemàtica. I portem temps treballant amb això el Servei de Disseny i Innovació te'n podria parlar, i és una qüestió que hi estem al darrere, i de fet hem fet molta anàlisi territorial de proveïdors, però és una qüestió que bé, segurament la pandèmia també ha influït en tot això, però és una qüestió que hem d'atacar, perquè ara mateix molta cobertura no tenim d'això. Sí que per fer alguna qüestió a mida segurament en trobaríem, però és una qüestió que de manera genèrica no la podem ofertar a hores d'ara, no? Però és una qüestió que hi estem al darrere. D'acord? I l'última, més ràpida. El tema d'autoacredita, que sí que ens interessaria poder oferir només per al nostre ajuntament. Això no hi ha possibilitats? Amiga. Tenim un col·lectiu també problemàtic que és la policia municipal i estic pensant que potser oferint aquest tipus de cursos en línia que tenen una setmana per desenvolupar-ho, potser, i a més com tenim col·lectiu que és molt gran, vull dir que podríem fer-los tots alhora, o potser per tot el comandament, penso que és una bona solució. Està bé. Bueno, penseu que el programa Autoacredita't ha nascut aquest any. De fet, ara el 2023 farem noves convocatòries en nous recursos, per tant, anirem ampliant l'abast de tot plegat. I és un problema, a veure, en aquest cas, no et dic que no, Teresa, no et dic que puguem fer una tancada d'autoacreditat, però això ho hem de coordinar amb tot el que tenim sobre la taula, perquè clar, ara ho demanes tu, però si ens ho demanen 20 ajuntaments més, doncs morirem en l'intent. Per tant, la idea inicial, igual que vam fer en el seu moment amb els microcursos, és fer una primera convocatòria bàsicament per posar en prova el programa, per veure com ens ha funcionat. Encara no hem tingut temps d'avaluar, és a dir, ha tingut molt d'èxit, d'acord, aquest és el titular, però hem d'avaluar com ha anat, què ens hem trobat, quines àrees de millora, de cara a estendre-ho. Tant estendre-ho des d'una perspectiva temàtica a d'altres àmbits de coneixement, no m'acostumo a mirar la càmera, perdó, com des d'una perspectiva això, concreta, en una realitat organitzativa com ara en el vostre cas a Sabadell. Bé, ho estudiarem, no et puc dir ni sí ni no, ho estudiarem. En el nostre cas, jo només ho volia oferir per policia. Per policia. Perquè, clar, ells en l'autoacreditat que feu normalment, és a dir, no és una data concreta que ells puguin anar bé. En canvi, si els planifiquem amb ells dintre de la seva setmana formativa, ens aniria molt bé, perquè podríem fer-ho allà. D'acord, Teresa. I donat això l'absentisme que hem tingut en altre tipus de formacions. D'acord? D'acord, Teresa, moltes gràcies. Gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Em sembla que ha entrat alguna cosa al xat, em sembla, a veure si llegeix... Sí, la Carme Barrón... No, hi ha diverses coses, no? Una pregunta pel xat. Sí, la Ingràcia Peña.
Ah, no, no puc llegir en alt. Sí, sí, hola, hola, Cristina. No em sentiu? Estàs mutejat, Enric. Estic mutejat. Sí, Fèlix, a baix, a baix, a baix, a baix. Esquerra, esquerra. Ara, que m'han mutejat. Això és que parlo massa. No? Digues, Cristina. Hi ha una pregunta pel xat. Sí, la Carme Barroso, oi? Ens diu, l'autoacredita no requereix validació del referent de formació. Això vol dir que no descompta del crèdit de l'organització. Molt bona aquesta. Molt bona, molt bona. Bueno, a veure, Carme, no et preocupis pel crèdit de... En primer lloc, el primer missatge és no et preocupis pel crèdit de formació. Miro a càmera, sí. Carme, no et preocupis pel crèdit de... Pensa que, a veure, els crèdits de... Evidentment, vosaltres us adheriu al nostre pla agrupat i sabeu que el fet que us adheriu al nostre pla agrupat significa automàticament que sortiu guanyant respecte a si us presentéssiu sols a la convocatòria. Per què? Doncs sortiu guanyant, jo crec que no només pels rendiments d'escala que genera el formar part d'un grup com aquest, sinó també perquè el vostre crèdit que us donaria, en aquest cas l'escola, que venen dels fons de l'Estat, etc., es multiplica pràcticament per 2, perquè la corporació, la Diputació de Barcelona, aporta uns fons complementaris a tot això. Llavors, respecte, evidentment, nosaltres la programació que fem anual sobre això intenta respectar el crèdit que té cada ajuntament, que ja sabeu que és una operació que podeu comprovar ara mateix. És senzilla, posem tants diners, declareu tanta plantilla, us corresponen tants diners i, per tant, tantes places. També és cert, tot allò que generem de nou, ex novo, el programa Autoacredita't, van a part, són altres fons, és a dir, ja ho preveiem així, d'aquesta manera. Si computa, no computa, gasta, no desgasta, us hauria de preocupar relativament. Per què dic això? Perquè, en general, tots aquells ajuntaments que accediu al vostre crèdit, doncs no us diem que no. No us diem que no. Fixeu-vos, aquesta és una dada que no us hi puc donar, sí, som transparents, no? Doncs nosaltres hem arribat molt justos al 31 del 12. Molt justos vol dir que és el primer any que esgotem tot el pressupost. Però esgotar vol dir esgotar, Evidentment hi ha algunes partides d'aquelles que no pots tocar, que van referides a beques i ens ha quedat un petit allò romanent, però hem acabat molt justos. Però tot i així hem acabat. Vull dir que si en aquell cas vam decidir no involucrar-vos en la validació de les persones que decidien participar del programa aquest d'Autoacredita't, sobretot era per aspectes de gestió i de rapidesa de gestió, d'intentar crear les mínimes burocràcies possibles i més tenint en compte que era una prova pilot, de fet aquest any l'hem estat provant, l'hem estat testejant, però no patiu per això perquè no us impactarà negativament en aquest sentit. Mira, al xat hi ha una pregunta de la Mercè Ginesta, de l'Ajuntament de Terrassa, si no m'equivoco, sí? I diu, Enric, continuarem amb la formació d'anglès i la relació de cursos que aquest podem demanar? Com les escolliu? La segona part no l'entenc, La primera sí, perquè és molt directa, la formació d'anglès. Amb la formació d'anglès seguirem, ja us ho dic. Ara bé, recordeu, la formació en anglès que traslladem al territori l'adrecem a aquells perfils que tenen com a requisit del lloc de treball el coneixement de la llengua anglesa. Per tant, sí, Mercè, sí que tenim previst continuar-la el 2023. La segona part no l'entenc, perdona. Mercè, no sé si et vols et donem veu. Sí. Mira, ja la tenim. Sí. Hola, Enric. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies per aquesta sessió. El que volia dir és que aquest any, com cada any, ens oferiu una sèrie de cursos, d'acord? Un nombre determinat. Evidentment, el BAF en té moltíssims més. Una mica la consulta és, aquests que escolliu, hi ha algun motiu perquè altres anys s'han fet? Per quin criteri? Perquè sí que és veritat que nosaltres ens trobem que la gent a vegades mira el BAF,
vull fer aquest curs i aquest altre. No, és que aquests cursos no estan programats per la Diputació aquest any. Doncs una miqueta saber exactament aquest criteri que feu servir cada any per passar-nos aquest llistat de cursos. Bueno, una mica va en la línia del que comentàvem abans, no? D'una banda, la identificació, que la identificació, fixeu-vos que en alguns casos pot ser directa en organitzacions concretes, però d'una altra també del que passa a la societat. És a dir, per exemple, una de les qüestions estrella d'aquest any ha estat la ciberseguretat. És a dir, no sé quantes institucions públiques han estat atacades per virus de tot tipus. Bé, no podem estar exempts d'això, per tant, parlem amb els nostres especialistes, en aquest cas la Direcció de Tecnologies, i intentem construir programes formatius directament relacionats amb això. I una altra variable que també utilitzem, i sobretot jo diria en l'àmbit més qualitatiu, és la prospecció d'algunes qüestions que tenen a veure amb aquestes competències anomenades toves, les soft skills, d'aprofundir-hi, de dir, escolta'm, en alguns casos tenim catalogades accions que, derivades dels qüestionaris que analitzem, de tota l'avaluació dels participants en les accions, ens permeten reorientar-les, millorar-les, en alguns casos eliminar-les directament, perquè no tenen inclús en alguns casos ja sentit, han passat a la història, i també, evidentment, del que anem estudiant i anem innovant. És a dir, tenim un departament que es dedica a això, disseny i innovació. De què se'l retroalimenta aquest servei? Doncs de moltes variables, i en alguns casos provenen no directament del que ens traslladeu territorialment, sinó de qüestions que detectem via altres fonts. No sé si et contesto, Mercè, però una mica la idea és aquesta. Evidentment, prioritzem la necessitat i tot allò que ja detectem en el territori, en tots els àmbits, jurídic, econòmic, recursos humans, etcètera. Però a més tenim la gran sort, el que deia abans, sobretot en l'àmbit més sectorial, que tenim gent treballant al territori en totes aquestes competències. I no penseu només en els més finalistes, en la promoció econòmica, en els serveis socials, no penseu només en això. És que aquí al costat tenim treballant gent que treballa amb el padró dels ajuntaments, amb les nòmines dels ajuntaments, amb la instrucció d'expedients disciplinaris. Sí, en els petits municipis, treballen amb suport als petits municipis. Correcte. Clar, i en els grans, I en els grans. També? També. I una cosa, Enric, no sé si tens temps i consideres que és important, què veus tu de cara al futur? Cap on va la formació? Nosaltres estem en el dia a dia immersos i a vegades és difícil veure una miqueta més el que pot ser el proper pas. I ens has comentat que esteu fent això del Tot Forma, que fareu la licitació. Tu, amb res, si et sembla, amb 4 pinzellades, cap on anem amb el tema de la formació? Ens repregunto, Mercè, en general, és a dir, cap a on anem des d'un punt de vista més allò estratègic, o nosaltres? Vull dir... De cara al que ens oferiu als ajuntaments, exacte, vosaltres què ens oferireu d'aquí X temps? Suposo que són preguntes que també us feu internament de dir, fins ara estem fent aquest tipus de formació. Evidentment, ja hem canviat coses amb el tema de la pandèmia, ja han canviat moltes coses, que si la videoformació, que altres... Però potser els cursos, no sé, potser s'adreçaran d'aquí X temps només potser només serà per una persona una cosa específica, o no ho sé, no sé cap on pot anar tot plegat. Clar. Bueno, jo crec que això mereix una sessió. Un dia jo crec que la propera sessió podem convocar cap a on anem. De fet, un dels leitmotivs de la creació d'una xarxa que ens involucri, a tots aquests que ens dediquem a la formació, va cap aquí, de fet, una mica l'objectiu, perquè nosaltres tenim moltes idees, però en alguns casos són idees que ens hem llançat a fer-les, tot el que veieu darrerament, el programa Autoacredita't, els microcursos, totes les tècniques de gamificació que estem incorporant en moltes accions formatives, etc., provenen
d'aquesta, entre cometes, valentia, dir, escolta'm, llancem-nos-hi, no? És a dir, fixeu-vos que una de les coses que està funcionant molt bé, i segurament en tot això, tot el procés de pandèmia ha ajudat, és en l'elaboració de materials autoformatius. I fixeu-vos que materials autoformatius elaborats en formats i models completament diferents. No té res a veure una videopíndola que dura 2 minuts i que et situa respecte a una determinada habilitat, a, jo què sé, a un recurs fet amb wiki, que també ens triomfen molt. I fixa't que inclús en aquests tenen diferents dimensions. Ens han funcionat molt bé, tenen moltes visites, tots ells. És més, la gent decideix acreditar aquests coneixements en aquells recursos que hem decidit i totes les experiències que hem tingut de gamificació, per exemple, ens han donat molt bon resultat. Ara bé, dir cap a on anirem, a veure, jo tampoc vull ser temerari, perquè penseu que una de les coses a la que ens ha obligat la maleïda pandèmia és a transformar tot això. És a dir, a mi sempre m'agrada dir, i sobretot vull posar en valor la feina que han fet tots els professionals que es dediquen a això de la formació a la Diputació de Barcelona, és com de la nit al dia vam transformar formacions que històricament eren presencials a fer-les, a convertir-les en virtuals síncrones, que és un canal que no el teníem experimentat. Nosaltres fèiem formació virtual, sí, però asíncrona, ja sabeu, a través del nostre campus, del Formativa, però transformar totes les 1.000, no sé si les 1.000, però una barbaritat d'accions formatives no era només transformar-les, de dir, bueno, el que abans fèiem a l'aula, ara ho farem online. No, fixeu-vos que aquí vam transformar plans docents, vam ajustar de tot tipus, vam ajustar objectius, metodologies, etc., hores. Clar, això va ser improvisat. Clar, la pregunta és, això ha arribat per quedar-se? La pregunta del milió, és a dir, o ara que ja sembla que estem molt millor, tota la formació passarà a ser presencial, no? Home, jo crec que hem de... Mira, crec que una de les coses que hem de fer és reflexionar, i és una de les coses que les organitzacions, les persones que treballem a les organitzacions, fem poc, que és dir, parem-nos un moment, és a dir, perquè avaluar està bé, però l'avaluació, el tenir indicadors, és per prendre decisions. No per dir, bueno, molt bé, ha anat molt bé, bueno, ha anat molt bé, però, escolta'm, i ara què fem? És a dir, hi ha gent que ens demana tornar a la presencialitat, hi ha gent que no. Quin tipus de competències mereix que gent del territori, del Berguedà o d'Osona, vinguin a Barcelona expressament a fer una formació, i quines no, etc. I és una d'aquelles qüestions que pautarà molt el futur de cap a on anem. Ara bé, hi ha coses que no canvien, per mi, i digueu-me clàssic en aquest sentit. Això de la formació transversal i de formar-te en tot i perquè mai se sap, doncs mira, això està molt bé, en el teu temps d'oci, està molt bé, però en el teu temps de treball tu sobretot has de completar el teu perfil. I si trobeu una persona que és excel·lent, és a dir, que ja té totes les competències adquirides del seu perfil professional que ja no li mereix la pena fer formació, home, parlem-ne, perquè segurament aquesta persona ha de migrar de lloc de treball. Ja se li ha fet petit el lloc de treball, no? Però no ens descuidem d'això, perquè si no, si ens descuidem d'això, entrem una mica en el caos, de que todo vale, no? Allò de l'anècdota aquella que sempre explico de quan vaig a Terraformació, que em trobava que un dels cursos més demandats era el de poda d'arbrat, no? Dic, home, poda d'arbrat, quants jardiners tenim a la província per tenir centenars de places? Bé, doncs això està molt bé, que si tens un jardí puguis podar els arbres, però això no forma part del teu lloc de treball i, per tant, no validarem això. I, de fet, la vostra funció en aquest sentit és aquesta. Però, vaja, jo crec que s'estan donant moltes novetats en matèria, jo diria, en processos d'aprenentatge, com per no perdre pistonada en això, i per tant estar molt amatents de qualsevol canvi per adoptar-lo. Hi ha algunes coses que nosaltres iniciem, fixeu-vos, i que no ens funcionen. Bé, si no ens funcionen, doncs no passa res, però el que per mi seria un delicte seria no provar-ho. Per què no ho hem de provar? Provem-ho tot en matèria formativa, i en això estem. Però, Mercè, tindrem oportunitat de parlar-ne perquè és un dels
objectius d'aquesta xarxa que construïm. D'acord? Suposo que la tenim mutejada, però, escolta'm, Mercè, moltes gràcies. A veure, hi ha algunes preguntes de la Carme Barroso. A veure, no em salto res, no? Sí, la Pepi Martínez, sí. No, espera, anem a ordenar-los, no? Mercè Ginesta és la que ha contestat. Després la Engràcia Penya. Aquí ens pots donar una mica d'informació de tot forma que has nomenat al principi? Quina és la previsió que estigui operatiu? Uau, Engràcia, és la pregunta del milió aquesta. Mira, no m'estendré perquè em sembla que anem fatal de temps, però tot forma, nosaltres vam fer un esforç ingent prepandèmia, fixeu-vos, ja estem parlant de la història, per licitar el contracte. I això vol dir que ens vam destinar moltíssimes hores de molt personal de la direcció, tècnic, administratiu, etc., per, d'alguna manera, fer uns esborranys de plecs. Va arribar la pandèmia, tot això es va diluir, va deixar de ser prioritari, vam perdre la partida pressupostària que estava consignada a tecnologies i hem tornat a començar de zero. Ara mateix hem fet una feina amb uns proveïdors externs perquè són els que ens mantenen el Formadiva, l'aplicació del Formadiva, però una mica amb l'objectiu de preparar-nos per a aquesta licitació que la Direcció de Tecnologies ens ha promès que sortia aquest any. Per tant, ja en parlarem amb més calma, Engràcia, perquè això dona per... I és més, vosaltres com a àmbits promotors ocupeu un rol actiu amb això i per tant ens haureu d'ajudar en la definició de l'eina. Però hi estem i la Direcció de Tecnologies ho té com un dels projectes estrella del 2023. Hi ha la consignació pressupostària i ara ja és una qüestió de ritmes de contractació. D'acord, Engràcia? Hi ha una segona pregunta, més avall, l'Engràcia. Sí, em diu moltes gràcies. No, és la Mercè Ginesta, perdó. Diu, faig una pregunta a la inversa. Sobre el BAF per a les persones assistents d'ajuntaments, als àmbits promotors de formació de la Diputació, rebem a l'inici de l'any la demanda de formació per via de l'equip de la DCF, que feu als ajuntaments de les formacions que realitzarem l'any següent. I després ens trobem que no hi ha inscripcions de molts ajuntaments que s'havien mostrat interessats. Igual, en la xarxa de responsables de formació podem parlar d'això, Jo també... Escolta'm, Engràcia, tens raó, és veritat això, el que diu l'Engràcia té tota la raó del món. A vegades hi ha una desconnexió entre el que consta en el full de demanda quan arriba el moment, el dia D, hora H, de programar la formació. No de programar, sinó de dur a terme la formació. És a dir, penseu que l'esforç que genera programar una acció formativa és increïble, ingent. Llavors, ens hem trobat, els àmbits promotors de formació també, com bé diu l'Engràcia, ens hem trobat en molts casos que moltes d'aquestes accions formatives no tenen prou públic. I això és un fracàs. És a dir, d'una acció que en principi està adreçada a 20 persones que vinguin 4, doncs podeu imaginar que a efectes d'eficiència és un desastre. Perquè a més nosaltres computem el cost d'aquestes accions. A veure, estem al darrere de tot això, del per què passa tot això, però és una d'aquelles qüestions que ens preocupa moltíssim. Jo crec que aquest any arribarem a una xifra rècord d'accions formatives programades al territori. Rècord vol dir rècord, tots els números apunten a això. Ara, si analitzem quantes d'aquestes no han arribat al nombre ideal de participants, en trobarem unes quantes, i això ens preocupa molt. Ens preocupa molt i és un dels temes que segurament n'hem de parlar, sobretot amb els ajuntaments grans, estem parlant, perquè ens impacta molt que els participants o els preinscrits o els demandants, no els preinscrits, els demandants no assisteixin finalment a les accions que programem. Tens tota la raó, Engràcia, i és una de les qüestions que precisament primer l'estem abordant internament, tècnica i administrativament a la direcció, i posteriorment ho treballarem tant en àmbits com amb els ajuntaments, d'acord?
Bé, vaig una mica... És una alçada de Pep Baltonrà del Prat. Molt bé. Pep Baltonrà, què tal? Quant de temps? Endavant, busquem-lo, Fèlix. Hola, em sentiu? Sí, perfecte. Pep, què tal? Enric, com estàs? Bon dia. Molt bé. Bueno, en primer lloc, presentar-me, perquè suposo que hi ha gent que em coneix i gent que no, els companys i companyes referents a formació. En primer lloc, bé, dir-vos que em dic Pep Baltonrà, soc responsable de formació i selecció a l'Ajuntament del Prat i alhora tinc el doble rol de formador de la Direcció de Serveis de Formació també. Per tant, això em permet la doble visió, no?, des de l'organització, la planificació i després el que és la impartició en aula, no? En aquest sentit, doncs, saludar-te, Enric, un plaer de veritat que tenir aquestes sessions per poder conversar amb tu i alhora doncs, també, com us deia, saludar tots els companys i companyes que esteu aquí a la sessió d'avui i especialment volia saludar també, no me l'oblidi, l'Anna Ferri, que és la nostra referent també, doncs, una salutació. Anna, no sé si estàs per aquí, però suposo que sí. Sí, segur. Saludar-te també. Soc conscient que esteu treballant amb la xarxa de referents de formació, però trobo a faltar relacionar-me més amb els meus companys, que a vegades veig que organitzeu coses i després al còctel moltes vegades no em puc quedar perquè tenim 25.000 coses i de sortir corrent cap a l'Ajuntament. Estaria bé algun dia fer alguna cosa només per conèixer-nos, diguéssim, i per tenir un espai per poder interactuar. Després, comentar-vos també que, com un element de millora, comentar-vos que com a referent de formació d'Ajuntament relativament gran, trobo a faltar que poder fer seguiment de les accions formatives. És a dir, nosaltres validem la participació de la gent de l'Ajuntament en les accions formatives i ara estic referenciant especialment les que són online o virtuals i a partir d'aquí vosaltres envieu un correu electrònic, una convocatòria als participants i nosaltres perdem el rastre. I jo crec que ens interessaria poder fer un seguiment. No sé de quina manera, suposo que el campus permet tenir diferents rols, des d'administrador fins a gestor, si hi pogués haver un rol de referent de formació que permetés, lògicament, no modificar ni tocar els elements claus del que és el campus i tal, però sí que poguéssim veure si la nostra gent està participant, si s'apunta al curs, de quina manera participa, perquè nosaltres podríem col·laborar amb vosaltres també en baixar aquest nivell d'absentisme, fent seguiment també, nosaltres que els tenim aquí, que els veiem cada dia, fent seguiment també de la gent que a vegades li costa i necessita una empenta a vegades per connectar-se, per estar present en el curs, etc. Jo hi ha vegades que he tingut bastantes persones fent formació amb vosaltres i no he sabut respondre al meu cap, a vegades com m'ha preguntat, escolta, quin nivell de participació hi ha? Quanta gent tenim actualment connectats o que estan... És a dir, des d'aquest punt de vista, disposar d'aquesta informació seria interessant. No sé com ni de quina manera. Igual us estem complicant moltíssim la vida, però si poguéssim participar i visualitzar el que està passant, a les presencials ja ho fem. Òbviament, anem a l'aula, veiem, fem presentació del curs i tal. I després també volia posar sobre la taula la possibilitat de fer una presentació. Jo he tingut persones a la casa, a vegades la secretària o el gerent, no sé, que han tingut interès en poder fer una presentació inicial en formacions que són virtuals, no? O a mi mateix, com a responsable de formació de l'Ajuntament, m'agradaria a vegades emmarcar una acció formativa en el context d'una sèrie d'accions que estem fent a l'Ajuntament, etc. Per tant, jo crec que aquest és un element de millora, no?, per posar-se a aportar coses positives a treballar de cara al futur. I finalment volia fer-vos un prec, també. Un prec que és el següent. Nosaltres hem adoptat el model tècnic vostre, és a dir, el mapa de llocs de treball, els itineraris formatius, els perfils competencials, com un element que associem també. Sabem que està desenvolupat en un context o pensat en un context de desenvolupament, però ho hem adoptat també en selecció i en altres àmbits de recursos humans. I per tant, aquí sí que us volíem demanar, perquè històricament hem anat visquent molts canvis de cap de rumb en aquest sentit, doncs que el model que va desenvolupar el Pasqualena i que el tenim ara mateix i que és un model competencial que està molt bé i que, a més, quan cerques també el CRAF pots cercar per competències, és que està molt bé, la veritat, doncs que tingui una continuïtat de cara al futur. Nosaltres l'hem adoptat com a model de referència, quan fem processos selectius pengem el vostre perfil competencial com el perfil competencial de referència i, per tant, sí que us demanem que l'amplieu, que el milloreu, el que sigui, però que, en la mesura del possible, pugueu mantenir el model que teniu actualment, perquè en aquest sentit hi ha alguns ajuntaments que l'hem adoptat, que ens agrada molt
i que estem treballant sobre la base d'aquest model competencial. No voldria estendre'm més perquè no és l'objectiu d'avui, però atès que dilluns ens hem de veure, Enric, doncs amb la Iolanda i amb tu, doncs tindrem ocasió de parlar de tot això amb més detall en el marc del Prat, però sí que volia posar sobre la taula tots aquests elements i sobretot un missatge positiu, de que realment us agraïm molt tot l'esforç que feu per donar-nos suport i que aquí ens teniu a la vostra disposició i que lamentem a vegades que l'esforç ingent que feu per comunicar-vos amb nosaltres el dia a dia a vegades fa difícil que puguem donar-vos resposta, doncs també dir-vos que ho intentem en la mesura possible, però a vegades és difícil connectar-nos, ens coincideix amb tribunals, amb coses i a vegades és difícil. Però agrair-vos de veritat l'esforç i bé, dilluns tindrem oportunitat de veure'ns personalment i de parlar de tot això. D'acord, Pep. Una abraçada, moltíssimes gràcies. Imagina't com vaig de gent que no sabia que havíem d'anar al Prat, però no sabia ni el dia. O sigui, ara m'acabes... Ara ja sé que dilluns estic al Prat. Hola! No sé, algú m'ha dit alguna cosa? Se'm sent, no, ara? Estic mutejat, Fèlix. Minimitza això. Ara sí? Vale. Doncs no sé què se m'ha sentit del que he dit, però bàsicament li agraïa al Pep les seves aportacions positives i bàsicament deia que porto una agenda molt desordenada i ni sabia que dilluns estava al Prat, però fantàstic, així tindrem l'ocasió de parlar bastament. Bé, jo només incidir en un parell de coses que has dit. Una, precisament el naixement d'aquesta xarxa, d'aquesta comunitat de responsables locals de formació us permetrà, amb la cadència i amb la periodicitat que vosaltres decidiu, trobar-nos. I trobar-nos per parlar de coses que tenen xitxa, en general de la formació i, per tant, en alguns casos, d'abordar aspectes estratègics, altres més de gestió, etc. Nosaltres serem garants del manteniment d'aquesta xarxa, farem la feina bruta, dinamitzarem, impulsarem, treballarem entre sessions, etc. Però l'objectiu és precisament això, que entre vosaltres teixiu una xarxa de confiança i a partir d'aquí que generin tots aquells productes que vosaltres decidiu. I això és imminent, de fet, et venc a veure dilluns precisament perquè estem recopilant tot allò que ha de ser la xarxa en el futur i la veureu néixer, si tot va bé, als vols del mes de març, d'acord? Sobre el tema de les accions formatives, del seguiment que deies, en referència a les... Entenc que t'estàs referint a les sessions de videoformació i, per tant, de Zoom, no hi veig cap problema, sempre que, evidentment, sempre serà a posteriori, no in situ, però passar-vos ràports de com estan anant les sessions, doncs cap problema perquè els tenim, per tant, és qüestió de parlar-ne. I sobre presentar-les ja, ni te cuento, faltaria més. És que nosaltres pensem que totes les accions formatives s'han de presentar i si les presentes tu com a responsable de formació de l'Ajuntament, encara millor, no et preocupis perquè això és coordinar-nos, quan siguin online, vull dir, quan siguin síncrones online, és coordinar-nos perquè el dia que comenci doncs passem l'enllaç de l'acció i per tant puguis fer l'espeech inicial, per suposat. I sobre el tema del diccionari, de competències, etc., home, doncs jo crec que és evident, que no només el mantenim, sinó que l'ampliem. Recordeu que fa un temps només teníem un diccionari de competències qualitatives i estratègiques, però no teníem el desplegament de les competències tècniques. Tot això és un procés continuat, de millora contínua, però fixeu-vos que inclús apareixen nous perfils professionals amb el seu corresponent itinerari i en molts casos en treball directe amb les àrees anem actualitzant i millorant aquest diccionari i és l'objectiu, perquè de fet tot se sustenta en base a això, en base a aquestes 3 eines que teniu disponibles al nostre web. Moltes gràcies, Pep. Escolta'm, ens veiem el dilluns. En molt breu veureu la nova versió de Formadiva, que la veritat us he de dir que millora molt la versió actual. Millora molt tant des d'un punt de vista de format com també des d'un punt de vista d'interacció amb la plataforma. I això és imminent, estem fent la migració i aprofitarem aquests dies per acabar-la de muntar, però també hem preparat uns videotutorials
que serviran molt per familiaritzar-se amb ella. Però bueno, si els responsables locals de formació necessiteu formació avançada, parlem-ne. Bé, tots són agraïments, no? Només hi ha una pregunta final de la Pepi. Hi ha una de la Pepi que diu: voldria saber si està previst pujar els preus que paguen els formadors. Ostres, la pregunta del milió, Com és l'hora, no respondrem la pregunta. No, és broma, és broma. A veure, ostres, que això dona per molt també, Vosaltres penseu que nosaltres, tot el que fem a la... Vull dir, a vegades em refereixo a la direcció de serveis de formació, però fixeu-vos que juguem amb el concepte formació d'IVA perquè no vull deixar de banda els àmbits promotors de formació. I per tant, formació d'IVA ens agrupa a tots, no només a la direcció de formació, sinó a totes les persones que treballen en matèria formativa de la corporació. I penseu que tot el que fem o projectem ho tenim publicat, no? Tot, absolutament tot. Ens n'amaguem molt poca cosa. Altra cosa és que sigui un cunyàs, jo ja ho entenc, llegir-te una circular, llegir-te un decret de preus, etc. Però en matèria de preus hora de formació, penseu que nosaltres no els estipulem allò a ojo de buen cubero. És a dir, nosaltres vam fer un estudi de benchmarking molt potent abans de publicar aquests preus hora. I no són preus fora mercat ni molt menys. I això us ho puc dir a 2022. Altra cosa si ens compareu amb empreses privades, però nosaltres no som una empresa privada, fem moltíssima formació i ens han de sortir els números. Llavors, estem repassant tot aquest procés, l'estem repassant perquè cada cert temps ho hem de fer, però jo crec que generalitzar l'increment del preu hora formació, generalitzar vol dir a les 1.000 i pico accions formatives que tenim al BAF, és un error. Així de clar us ho dic, és un error. I això us ho dic sobretot perquè en el moment en què nosaltres pugem el preu hora, que penseu que és un preu hora màxim. Màxim vol dir que tu pots jugar fins a arribar al topall. És a dir, els 100 euros hora és un preu màxim. Però fixeu-vos, automàticament quan elevem aquesta quantia, tothom posa com a preu estàndard les 120 euros hora, que seria el següent pas. I això és un error de concepte, ho sento, és un error. Llavors, fixeu-vos que el decret diu, excepcionalment, i en casos molt justificats, es pot incrementar aquest preu hora. Convideu a un emèrito, convideu a un especialista que només sap ell de la matèria, etc. Parlem-ne. Ja ho fem en alguns casos, per què us he d'enganyar? Parlem-ne, però generalitzar-lo és una opinió, i en aquest cas personal, és un error i per tant em resisteixo a fer-ho. Altra cosa és que, bé, de l'anàlisi, de la renovació de l'anàlisi, i penseu que l'anàlisi no és només a les institucions d'aquí prop, tenim un estudi de totes les organitzacions públiques de l'estat espanyol que projecten formació. Diputacions, comunitats autònomes, etc. No estem fora mercat, ni molt menys. Escolteu, moltíssimes gràcies, hem de tancar, em diuen que hem de tancar, aquí si no em penjaran. L'únic, bé, finalitzo la sessió, agraint-vos moltíssim la vostra participació. No ha estat tan malament, almenys no m'he sentit incòmode ni amb les preguntes, i de fet d'això es tracta, de no tenir un guió previ que jo em pugui preparar, sinó d'atendre totes aquelles qüestions que us preocupen. Com us he dit, els que formareu part de la comunitat aquesta tindrem una ocasió més presencial de parlar-ne cada un cert temps, però bé, no m'hi oposo a tornar a convocar una sessió d'aquest tipus. Per tant, us emplaço a la propera, que segurament serà al gener, ja la planificarem en temps, i amb els que no ens veiem, molt bones festes, molt bon 2023 i moltíssimes gràcies per la feina que feu tant a l'Ajuntament, a la Diputació, a la resta d'entitats locals. Moltes gràcies i a reveure, que vagi molt bé.